Ja venen els reis en la porta falsa, i així que li porten un carro de pansa, un carro de pansa. Poques hores abans que pleguen a les llars valencianes a aportar els tan desitjats regals que ajudaran a passar pàgina definitivament a un any roïn, hem volgut saber com s'ho faran enguany els Reis Mags d'Orient per a repartir-los enmig d'una pandèmia mundial, els regals. Demà no hi haurà cavalcades en molts municipis i no els veurem desfilar pels carrers com de costum. Però això no vol dir que no tinguen treball en la nit més màgica de l'any. Així que des de Pròxima Parada ens hem posat en contacte primer amb els i les missatgeres reials, que ens han remès a les i els pages dels Reis Mags, fins que finalment hem aconseguit xerrar amb Melcior, Gaspar i Baltasar. Bona vesprada, majestats. Hola, Nelo. Hola, bona vesprada. Hola, amics, com va? Doncs molt bé, molt content de fer-los esta entrevista. Començaré pel Melcior. Ho tenen tot enllestit per a demà? Alguna carta d'última hora encara per rebre? Ai, fill, hi ha coses que no canvien mai i que ens donen les cartes a última hora. És una d'elles. Però, si et dic la veritat, ho entenem, perquè nosaltres fem igual quan ens toca la revisió de la ITV dels camells. Sempre apurem a l'últim dia. Ai, va! Per sort, som mags i no ens cal llegir totes les cartes. És més, algunes serien impossibles de llegir, perquè tenen una cal·ligrafia de futurs metges i metgesses. Clar. En tot cas, els nostres magatzems centrals semblen ara un formiguer, amb centenars d'ajudants distribuint i carregant regals i paquets. Riu-te tu d'Amazon. Molt bona, eixa. Continuem amb Gaspar. Van començar en 1885 a Alcoi, on va ser la primera cavalcada, desfilant pels carrers cada 5 de gener. No estan una miqueta cansats de tant de viatge? No agraeixen estalviar-se alguna cavalcada enguany? Això de si estem cansats, pregunta-li-ho a Melcior, que és el més desgastat. No veus la de canes que té, que porta tot el monyo blanc? Ara t'agafaré, Gasparet. A veure, continue, senyor Gaspar. Si et dic la veritat, Nelo, malgrat que a molts xiquets i xiquetes els entristisca no veure'ns enguany pels seus pobles i ciutats, Sí. és el que toca, perquè no volem emprenyar Fernando Simón. Els científics ens han dit que el millor regal que podíem fer-los enguany era no ajuntar-nos massa persones. Entenc. Però hi ha altres fórmules encara que no ens veieu, com per exemple sentir-nos per la ràdio. Com diu la vostra Nadala, sé que el meu millor regal és compartir a punt. Mira, veig que escolten la nostra cadena, molt bé. Per últim, però no menys important, xerrem amb Baltasar. Com porten les mesures sanitàries? Els perjudica el confinament perimetral d'algunes autonomies? No sé, porten mascareta i gel hidroalcohòlic? I tant que portem mascareta i gel. A més, la meua mascareta de tela és d'Ontinyent i la porte personalitzada amb dibuixets d'or, encens i mirra. I et confessaré una cosa. Diga, majestat. Ens resulta més còmode portar mascareta que portar corona. Pesa molt menys. Respecte a les restriccions de mobilitat, a nosaltres no ens afecten perquè viatgem per treball. Així que portem uns justificants de la Generalitat que ens permeten recórrer tota la comunitat valenciana. Sí. I abans i després de deixar els regals a casa, ens netejarem les mans amb gel desinfectant, amb aroma a encens. Ja saps per què. Per cert, ja que hi ha hagut molts pocs contagis en els col·les, perquè l'alumnat ha complit el protocol anticovid fil per randa, hi haurà alguna gratificació extra enguany? Ni ho confirmem ni ho desmentim. Gaspar? Ni ho confirmem ni ho desmentim. I vostè, Baltasar? Ni ho confirmem ni ho desmentim. Colli, majestats, m'han respost com els polítics, sense dir res. Parlant de polítics, portaran carbó a algú? A qui i per què? Que ressabut eres, bandoler. Coneixes un tal Donald Trump? Clar, majestat. Doncs eixe s'ha guanyat el carbó a pols. Ale,
ja t'he fet spoiler. I també l'importarem a aquells que fan la guerra i obliguen a passar el Nadal en la Mediterrània, a la recerca de refugi. Ben dit, Melcior. Una qüestió, un dubte que sempre tinc és: s'escriuen la carta demanant-se regals a vostès mateixos? Nosaltres ja en tenim de regals, Nelo. Repartir felicitat és el millor regal del món. No et passa amb els teus amics que, quan els veus menjar-se a gust la paella que els has cuinat amb estima, et sents satisfet? I tant! Doncs a nosaltres igual. Igual amb els regals i amb la paella, que també en cuinem. Tenim bon gust, sí. Com és la seva relació amb el Pare Noel? Hi ha companyonia o competeixen per veure qui porta el millor regal? Què va? Competir per alegrar la gent no és competir, és gaudir. Ah? El Pare Noel i nosaltres juguem en el mateix equip, el de la bondat. Sí. Enfadar-nos entre nosaltres seria com veure discutir els jugadors del Llevant i del Villarreal. Entre cosins germans que no s'arribe a les mans. Tota la raó, sí. Per últim, tenen Instagram per a seguir-los? Majestats? Estan ahí, estimats Reis Mags? Bé, no els moleste més. Moltes gràcies per atendre'ns. Bon any i bon viatge!